Bueno, mirant a caminar a les Santes, no he vist mai cap pel·lícula, aprofitaré per donar una volta i gravar tot el que pugui. Durant la passada del Dia de les Santes, els Falcons de Terrassa van voler exhibir les seves habilitats amb uns petits pilars castellers i algunes altres construccions acrobàtiques. Capgrossos provinents de diferents indrets del país van participar aquell dia en un acte que es va batejar amb el nom de la Capgrossada. Les Santes Retro, el 21 de juliol al Cinema Foment.